Tarragona comptarà amb inversions públiques per damunt de 400 milions d'euros de cara al pròxim mandat municipal, entre les que arribaran de la Generalitat, l'Estat i els fons europeus Next Generation. Així s'ha traslladat per part del govern municipal aquest dilluns als diferents agents econòmics que formen part de la Mesa de Desenvolupament Econòmic creada per Tarragona Impulsa. En la primera reunió de l'ENS d'aquest 2023 s'han presentat els principals projectes en aquesta matèria. Entre aquests destaquen les actuacions de millora als polígons, la mobilitat, les petites i mitjanes inversions a l'espai públic, el turisme i, finalment, les grans inversions. També s'ha posat damunt la taula la intenció de que les accions en aquesta matèria puguin treballar-se des de l'àmbit global del Camp de Tarragona. Des del govern destaquen que els pròxims anys han de suposar un salt de qualitat per a la ciutat. En aquest sentit, la feina feta ja estem segurs que tindrà conseqüències molt importants al pròxim mandat. Sobretot amb llocs de treball, amb oportunitats per a les empreses i també amb el canvi de paper de Tarragona, un impuls gran de Tarragona i del conjunt del Camp de Tarragona.